Un jove de 22 anys és l'únic detingut del qual es té notificació oficial en una operació contra la pornografia infantil que encara està en marxa. El jutge ha declarat secret de sumari i no es coneix el nombre de detinguts ni el material intervingut, tot i que uns 20 domicilis arreu de l'estat espanyol han estat escorcollats pels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Civil. Algunes informacions apunten que en aquest domicili del barri del Poble Sec de Barcelona, on la policia s'ha endut detingut el jove, hi hauria el servidor del portal web Protégenos, un web de contingut pedòfil que ja ha estat clausurat. El material gràfic interceptat sembla indicar que els sospitosos no es limitaven a distribuir-lo, sinó que també abusaven dels menors i ho enregistraven. Els dos escorcolls més importants s'han dut a terme a Catalunya. A més del de Barcelona, la policia també ha intervingut un pis a Mollet del Vallès. La policia sospita ara que, a més del territori espanyol, el web tindria ramificacions internacionals.